L'Ornis és un personatge, és un nen que viu en un món de fantasia, que viu en un món d'aventura fantàstica i que viu en el seu poble i que té uns amics, té una colla, i té els pares, té uns germans i li passen tot un seguit d'aventures i de coses divertides. Aquest personatge se'm va acudir perquè prové d'un altre personatge que és el mateix, però amb la versió d'adult. Primer vaig fer la versió d'adult, que és l'Orn, que és un aventurer, que viu tot d'aventures en aquest mateix món, és clar, i el que vaig fer doncs, va ser adaptar-lo en petit. Vaig pensar que també seria divertit d'explicar el que li passava quan era petit. Feia molt de temps, sempre el cavall fort sempre m'havia agradat i vaig presentar-los diversos projectes, vaig presentar-me en concursos, etc. I amb aquest personatge, amb l'Ornis, aquesta versió de l'Orn en petit, vaig pensar que seria una bona idea presentar el cavall fort i publicar-lo en aquesta revista. A casa meva estàvem subscrits al cavall fort i teníem, me'n recordo que teníem una pila de revistes, teníem moltes revistes perquè érem molts germans i jo era dels petits i teníem moltes revistes i el cavall fort era una i que no faltava, sí, cada 15 dies tots la llegíem. La inspiració de les aventures de l'Ornis em ve de diversos llocs. Miro d'estar molt atent al que fan els meus nebots, que tenen una edat similar, o els fills dels amics, o les coses que veig, o les coses que recordo de petit, o les que m'agradaria haver fet de petit, per exemple. L'Ornis, és veritat que la gent que em coneix m'ho diu a vegades que sí que té una mica de mi, en el sentit que és molt despistat, que a vegades és molt somniatruites, i això jo de petit ho era bastant. Els paisatges del món de l'Orn i de l'Ornis m'agrada molt dibuixar-los, m'agrada molt dibuixar muntanyes, castells, elements que provenen molts de coses que he vist. M'agrada molt l'excursionisme, soc força excursionista, i m'agrada molt voltar pel Pirineu, per la Garrotxa, i és veritat que crec que es nota, si la gent s'hi fixa en aquests paisatges, que molts d'aquests són inspirats en llocs que he visitat realment. Sí. El procés de fer una pàgina de l'Ornis és, si fa no fa, sempre el mateix. Sempre és divertit, però sempre és el mateix. Sempre comences amb un guió, amb una idea. Potser és el més complicat de trobar perquè no hi ha un mecanisme fix per tenir una idea. Comences a fer esbossos, penses, per exemple, a quina època serà publicada la pàgina, si serà a l'hivern mires de fer temàtiques invernals, o de l'estiu doncs, que els nens es poden anar a banyar a les gorgues, o menjar cireres, o el que sigui. I llavors, un cop tens aquesta idea, sí que fas ja el guió i l'storyboard, i després ja, un cop ja tens clara tota la història que quadra bé en una pàgina, llavors et dediques a fer-la ja llàpid, ja el dibuix ben polit, i llavors entintar-lo i pintar-lo. El procés aquest sí que sempre és el mateix.